Del pont d'Espronceda al pont del Treball, La Perona era un barri que avui ja ha desaparegut però que no s'oblida fàcilment. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al pont de Calatrava, al barri de Sant Martí de Provençals, on durant la segona meitat del segle XX hi va haver-hi el barri conegut com a La Perona, un dels darrers nuclis barraquistes de la ciutat de Barcelona. Durant els anys de postguerra molta gent va voler venir a Barcelona a treballar perquè a Barcelona hi havia feina. És cert que hi havia feina, el que no hi havia era habitatge. La manca important d'habitatge de Barcelona dels darrers decennis es va suplir amb altres maneres d'infrahabitatge com era el relloguer a les habitacions o els nuclis barraquistes. Nací en La Perona en el año 58 y enseguida detrás vinieron 4 hermanos más. Mi casa era más o menos como la casa de todos los vecinos. Eran casas sencillas y casas humildes, donde no había agua, ni luz, ni electricidad. Solo había una habitación y en esa habitación dormíamos mis padres y mis hermanos. Mis padres en su cama y nosotros en una cama de estas un poco ni pequeña ni grande, pues 2 arriba y 2 abajo. Cabezas para aquí, cabezas para allá, ¿no? El nucli de La Perona va néixer l'any 1947 i rep aquest sobrenom perquè la gent es preguntava tu des de quan estàs en aquest nucli barraquista? I deia jo des de l'any de La Perona, que va ser quan Eva Duarte de Perón, primera dama argentina, va visitar la ciutat comtal. Fue una infancia como la de cualquier otro niño normal. Cuando hacíamos la comunión, pues las fiestas se hacían en la calle. Se ponían como 2 mesas grandes o 3 o 4 o las que fueran, daba igual, eso era para el barrio, ¿no? Entonces, hoy toca que este niño ha hecho la comunión, pues la familia ponía allí las mesas y todo el mundo iba llevando, ¿no? Y se hacía una merienda de chocolate para quien quisiera estar, ¿no? Nuestros compañeros de colegio vivían en los pisos, pero las clases eran las mismas, ¿no? Nosotros no veíamos la diferencia. Los niños de los pisos sí hacían diferencia. Nos decían a nosotros, son los de las barracas, pero la diferencia la hacían ellos, nosotros no. La Perona era un dels nuclis barraquistes més grans de Barcelona, tot i així va començar potser amb unes 200 barraques, però a mesura que passaven els anys i s'anaven rellotjant altres nuclis barraquistes a grans polígons, hi havia moltes barraques que quedaven buides i que gent que no era rellotjada aprofitava per ocupar. Això va fer que a finals dels anys 70 poguéssim parlar gairebé d'unes 1.000 barraques i unes 5.000 persones vivint en aquestes vies. Luego hubo también ya un movimiento vecinal importantísimo porque empezaron a luchar por asfaltar las calles, por tener agua, por tener luz, para poder tener una higiene como mínima, ¿no? Mínima. Els anys 80 són els anys en què Barcelona aconsegueix els Jocs Olímpics del 1992 i en aquests anys Barcelona s'està posant guapa, Barcelona ha de tenir la seva millor cara i evidentment no hi ha lloc per les barraques. Són els anys en què s'enderrocaran els darrers nuclis barraquistes, s'enderrocarà el Carmel i s'enderrocarà la Perona l'any 1989. El recuerdo que yo tengo de La Perona, pues la verdad es que es mi barrio, que yo me fui, me casé, he ido a otros sitios y luego al final he vuelto a vivir enfrente de La Perona y cada vez que piso este suelo para mí es mi barrio y lo quiero.